la meva ponència, titulada Art i política a la societat de masses de la República de Weimar, totalitarisme o democràcia, hem intentat explicar el canvi que va suposar la Gran Guerra i les crisis econòmiques de la postguerra respecte a la societat d'abans, que era el que Stefan Zweig anomenava el món d'ahir, que era una societat burgesa de classes, es transforma en una societat de masses. Aquesta societat de masses és la que Hannah Arendt estudia en el seu llibre Els orígens del totalitarisme i detecta en la societat de masses les primeres causes del sorgiment del moviment totalitari i la seva violència en forma de propaganda primer i després en forma ja de camps d'extermini en la part més avançada de la tirania de Hitler, que és quan esdevé pròpiament totalitària. La Hannah Arendt entén la societat de masses com les runes de la societat de classes i el concepte de runa o de fragment és el que em serveix per enllaçar amb la segona part de l'exposició, que és sobre la figura de Walter Benjamin i la seva nova concepció de l'obra d'art, tal com l'explica a l'obra d'art en l'època de la seva reproductibilitat tècnica, segons la qual l'obra d'art amb la societat de masses ha patit una transformació en la seva producció i recepció, producció tècnica i recepció, de tal manera que un nou concepte d'art, que ja no és com l'art del món d'ahir, que era un art autònom, un art amb aura, esdevé per primera vegada un art que té un potencial polític, un art heterònom, i aquest potencial polític ve donat precisament perquè la realitat està fragmentada. La visió de l'artista, des del punt de vista de Benjamin, és a dir, de l'artista d'avantguarda, que fa obres tant en cinema com obres d'art del dadaisme o del surrealisme, fan obres d'art que es basen en el principi del muntatge de fragments. Aquests fragments de la realitat són els que permeten construir un sentit que és alternatiu al sentit totalitari que pretenen els feixismes. En aquest sentit, Walter Benjamin reivindica una obra d'art que es posa al servei del comunisme per lluitar contra el feixisme.